5 claus per no caure en el voluntariat convertit en deure. En psicologia de la cura hi ha un fenomen molt comú, però molt poc parlat. És quan una ajuda voluntària, feta amb amor, amb el temps es converteix en una obligació. No perquè algú ho decideixi, sinó perquè s'hi acostumen. La psicòloga Brené Brown ho explica molt bé. Quan no posem límits, acabem sentint-nos utilitzades. I això passa sovint en famílies, entre germans, amb els pares, en situacions de malaltia o dependència. En psicologia, aquest fenomen s'anomena erosió dels límits. Vol dir que una ajuda repetida deixa de ser vista com un gest i passa a ser percebuda com el que toca fer. Sovint, a més, hi ha poca ajuda, poc reconeixement i cap cop a l'esquena. I quan un dia no hi ets, és quan tothom nota tot el que feies. La primera clau és reconèixer el patró. Si el que fas ja no es valora, però sí que s'espera, alguna cosa s'ha desdibuixat. La segona clau és diferenciar amor i obligació. Ajudar no vol dir estar sempre disponible. Com deia Audre Lorde, cuidar-se no és egoisme, és supervivència. La tercera clau és posar límits sense justificar-te. Un límit no és una explicació llarga, és dir fins on arribes, encara que a algú no li agradi. La quarta clau és no esperar que els altres se n'adonin. El cansament no sempre es veu. El límit s'ha de dir, amb calma i amb fermesa. La cinquena clau és recordar qui ets. No ets només la que cuida, no ets només la que resol. Sèneca ja ho deia fa segles. Qui es lliura massa als altres s'abandona a si mateix. Posar límits no trenca relacions, trenca dinàmiques injustes. I cuidar també vol dir cuidar-te.